L'Oriol. On són la gent? El camp d'Alba. 3, Lluís Pingo. 4, Eudald Codina. 2, Manel Balat. No, o és que nosaltres sabem quin hem d'anar. No sabem per res. Nosaltres no ens ho vam passar. Aquest va passejant l'altre. No, el primer, no sé. El dos aneu, el dos, Anna Maria Viles. El dos no, jo el tinc Claro. Encén-los-hi, ja està liant. Encén-los-hi ara, Ara bé, el dia que marxem parlem com això algun dia. Encén-los-hi ara, nano. Ja des del dia de Sevilla... Ja fa molts dies amb aquell. Que diguin el que tinguin amb ell. El que et pots trobar tu, Joan Cadelló, aquest es pot trobar que al vespre llavors sortir pel telediari que està filmant i tant. Però si hi ha algú a Barcelona que filmi, sí. Si hi ha algú allà a Barcelona que filmi. Bé, hi ha d'haver algú, bé, sempre fan. Suposo. Una mica, ja tenen un fotògraf, és. Ara pel canal aquest de Roda pot ser que sí que sortim per la tele. Ah, bueno, però ja li faig. Aquest de Roda. L'altre dia va sortir l'alcalde de Call de Temps. Sí, no m'ho varen dir que havia sortit. 2 dies diu que ja ha sortit. Així s'ha de recollir més gent, havia? Sí, se n'han de recollir, ja hauran estar al tanto. On heu de fer la parada? Allà, el d'allò, que t'ho han dit, noi? Allà a la Poncella. Que és només aquest a tocar que ha de parar? Sí, el número 2, que portem el 2. Sí, el 2. I el 3, el 4. L'únic que no apareix aquell per només pararà. Diu, no sé, pot dir com vulgui. Al darrere. Esperem allà al Palau, els miraran els dolços de tots, que no us veu estrany. Encara us trobareu 8, No? No? Això dic prou. I a més ens hi hem posat les mascarilles. Digue'ls a la gent que fins l'hora d'anar dinant. Aquí hi ha un d'allò.
Aquells carrers van quedar preciosos, mateix van anar queixant aquella gent, però van quedar preciosos. Aquí sobre nostre...
Els cistellaires, escolteu els nostres, els cantaires més fins. Som vilatortins, nascuts a prop dels pins. Som vilatortins, els cantaires més fins. Allà baix la Font Noguera, coi sentats en aquell fang, escoltant l'aigua riallera. Coi sentats en aquell fang, escoltant l'aigua riallera, deixeu sentir els nostres cants. Oh, primavera, que ets formosa, segadotines de Major. Oh, Poncella, que ets esclosa, els amors vens a enflairar. Els racons de nostra vila, cada racó hi ha un jardí, hi ha jardí de flor de lila, també n'hi ha de lleixamí. Les floretes mosquetanes que trobem prop del camí fan remei nostres donzelles per tenir-los sol al pit. El poble de Vilatorta n'és el més bonic que hi ha, l'estimem perquè és ben nostre. Visca doncs Sant Julià, oida! Feliça Pasqua, adéu-siau, fins un altre any si adéu plau. Cantem contents en aquell món que és d'alegria. Cantem, cantem, l'any que ve ja tornarem. Adéu-siau, a vos senyores, adéu-siau, a vos senyors, les caramelles són cants alegres que sentim del nostres cors. Adéu-siau, joves donzelles, adéu-siau, joves donzells, molt bon dia i bones festes, de tot cor us desitgem. La Quaresma és acabada, Jesús ha ressuscitat. Celebrem la gran diada en pau i prosperitat. Despedim doncs la Quaresma i a la Pasqua saludem. Que sia la gran jornada que de cor tots esperem. Tots esperem. Adéu-siau, a vos senyores, adéu-siau, a vos senyors, les caramelles són cants alegres que sentim de nostres cors. Molt bon dia i bones festes, de tot cor us desitgem. Adéu-siau. Com fa segles? Però vull dir... Senyor Pujol, l'autor de la primera que hem cantat també és l'autor del nostre àlbum. Vol dir que a Sant Llorenç ho fem tot. Està bé, fan bé, ho fan bé. Escolti, a mi m'agradaria poder parlar una mica amb vostès i potser us podríem posar en un lloc que
no toca sol. Com ho podríem fer això, no? No, l'ombra, o perquè si no estic una mica alt, em podria parlar. O allà a les escales. Allà a les escales? O potser... Poseu-vos així al voltant. Molt bé. Que tonta que tienes. Però vostès podien dir... Sereu aquí dalt. Sereu una mica estrany, però... Ja... No, es pot picar molt breu. Ei, que hi ha l'aigua, que hi ha l'aigua. Bueno, ja podeu acostar, ja. Ens sentiu? No. Ens sentiu? No. Espera. Porta'n el micro. Puig, moltes gràcies per haver-nos acompanyat i acceptar la nostra invitació per la manera de ser honorable. El mes d'abril, l'honorable president es va comprometre a rebre'ns i escoltar-nos a les carametes. Quan ens ho va prometre, tots vam estar plens de joia de poder venir un dia clau. Avui s'ha fet realitat. És molt gran la diada nostra recolzant les caramelles del Roser, que estem a prop de complir el 400 aniversari. Esperem, sens dubte, l'honorable ens acompanyarà. Cada any l'hem estat convidant. Sempre ha estat molt enfeinat. Ell diu que és petit, però és molt gran. El poble català, les veus que avui hem escoltat de Flix i Sant Julià, que siguin una nota pel poble català de què rebutgem de totes les primeres aquests intents que tenim, que rebem d'altres llocs, que aquí no tenen arrels i que no tenen per què venir a destrobar l'harmonia, la tranquil·litat i la germanor que avui disfrutem. Portàvem nosaltres un petit obsequi que podia reflexar el que el poble català en definitiva som. Ens entrebanquen, caiem, trenquem el càntic, però sempre aixequem el cap mirant aquest horitzó que vos ens heu marcat i que tenim una gran llum d'esperança. Honorable, rebeu, doncs, del poble de Sant Julià aquesta petita mostra d'aquest escultor que tenim nostre del Valls, reflexant el que us he dit, el poble català, aixecant el cap, mirant sempre l'horitzó. Aquell dia us vam fer un obsequi de l'art que tenim del terrisser, l'artesà que tenim. No us el vam fer present, però sí que el portem avui. Admeteu-lo amb gran carinyo, doncs és tot el que aquest home, els esforços que hi ha posat, la dedicació, perquè a vos us agradi. Un joc de cafè del tronc dedicat a l'honorable. Per nostre només cal dir una gran gràcies a l'honorable per haver tingut aquesta referència amb el poble de Sant Julià i els de Flix conjuntament. Gràcies i per molts anys pugueu fer semblants actes. Molt honorable president de la Generalitat, il·lustre alcalde de Sant Julià de Vilatorta, caramellaires del Roser, caramellaires de l'Orfeó de Flix, amics tots. Avui hauríem de ressaltar els de Flix dues coses. Primer, avui és, sens dubte, per l'Orfeó de Flix un dia històric que segurament l'haurem de ressenyar en lletres d'or al llibre de la nostra història, perquè l'Orfeó de Flix, en anys difícils que va preservar la llengua, les costums i la tradició, no podia tindre una satisfacció mai tan gran que vindre aquí, al Palau de la Generalitat, a cantar el president dels catalans en aquest marc que... Nosaltres també, tant per part de l'Orfeó de Flix com de l'Ajuntament,
entreguem un petit record que simbolitza l'estima per la vostra persona i per la institució que representeu. L'escut de Flix i la senyera de l'Orfeo de Flix. De Sant Julià, que ara vinc a representar. No tinc la locució que han tingut els meus antecessors amb la pròrroga, l'alcalde de Sant Julià, el representant dels amics de Flix, l'alcalde de Flix. Per tant, jo llegiré unes estrofes perquè la producció de vegades m'embarga i no em surt d'aquí dintre el que voldria expressar. Molt honorable president de la Generalitat, senyor Jordi Pujol. Com a representant dels amics comprares del Roser, em sento honrat al poder-vos oferir aquest present com a prova de gratitud per la vostra gentilesa en concedir-nos aquesta audiència. En ell podreu observar alguns símbols del nostre poble, dels que ens sentim orgullosos de representar. Amb el més característic d'ell, les caramelles del Roser, que des del 1590 deixem sentir els nostres cants per la Pasqua de Resurrecció. L'obra ha sigut tallada per el nostre compare, mestre picapaller en Quim Menció, el que hi ha posat tot el seu carinyo, com tots nosaltres en poder-nos oferir. Esperem serà del vostre agrat. Al mateix temps, aprofito la vinentesa per anunciar-vos que l'any 1990 celebrarem els 400 anys que Sant Julià de Vilatorta canta les seves caramelles, les més genuïnes de Catalunya, segons diferents autors, i en respecte de tots els presents. Per tal ocasió, esperem poder-vos invitar a tan gran aconteixement, si és que, com esperem, seguiu sent el nostre president. També faig extensiva la nostra invitació als nostres amics des d'ara i per sempre de Flix, que avui ens acompanyen en aquesta gran diada. Accepteu, doncs, una forta encaixada, ja que en ella va representada tota la de la confraria. Bé, primer hem de dir una cosa als de Sant Julià. Els de Flix sempre estan preocupats perquè molta gent no sap dir el nom dels que compren. Es diu, ara us diré com se diu, es diu Flix com guix. És o no? Sí! O sigui, això com jo també ho deia abans, Flix, que ara vostè ha dit Flix, no. Flix com guix. És això. Està bé. Bé, escolteu, jo abans, ara volia dir-vos unes paraules, però abans m'agradaria fer-vos, parlar una mica amb vosaltres, fer-vos unes preguntes, no? Per exemple, comencem per Flix. Vosaltres, a l'Orfeó del 52. Legalitzat el 52. Què? Està legalitzat. Està bé. Està clar, tan antigues no arribem a recordar, però sí el present. El present és la voluntat de tots els que hi col·laborem per mantenir aquesta tradició. Tradició que, com ja hem exposat anteriorment, és la tradició una de les principals de Catalunya, i Sant Julià s'ha encantat des d'aquesta data. I el concurs de caramelles des de quan l'organitzeu? El concurs de caramelles sembla que fa uns 7 o 8 anys. 11. Diu que fa, ho dic perquè ja no ho sentiu el que em contesta, noi? Els de Sant Julià són del 1590, o sigui que ja porten, venen de lluny. I deu haver tingut moments de tot també, esclar, moments bons, moments dolents, alts i baixos. El continent del sigui la guerra... La guerra es va... Soturat, però després va tornar... Va tornar a rebrotar. Amb moltes dificultats. Escolteu, i deia que el concurs de caramelles
l'organitzen des de fa 11 anys. Que això és molt d'agrair perquè organitzar un concurs així, jo suposo que per tots els grups caramellaires de Catalunya és una cosa molt positiva, no? O sigui que és molt d'agrair. I vosaltres, també hem vingut gent del Rosselló, així, sí. Escolta, i vosaltres quan sou? Una cinquantena. Una cinquantena. Bueno, està clar, portem una sèrie de fitxelleta que ja van pujant, que només de moment aguanten la cinta. I després els músics, també porteu els músics. Sí, els músics són tot gent d'allà, del poble, i interpretats també portem una sèrie de senyors verdaders professionals, el senyor Santi Riera, que és mestre de música d'aquí a Barcelona, després el senyor Marçó, el compositor Manel Blas. I vosaltres també, doncs, el mateix, vull dir, els uns treballeu a Sant Julià, els altres treballeu a Vic, hi ha gent que treballa a Vic. N'hi ha que no treballen. N'hi ha que no treballen, carai. N'hi ha de tota manera, com ja s'estava. N'hi ha que no treballen. Molt bé. Bé, escolteu, jo simplement volia... Mireu, ja sabeu com va anar això. Jo un dia anava a visitar un poble de la Plana de Vic, que hi ha al costat de Sant Julià, que es diu Call d'Atenes, perquè no sé què fèiem. I inauguràvem una escola, exacte. I aleshores em van dir aquí al costat, a Sant Julià, estan fent un concurs de caramelles, que hi ha colles caramellaires de Catalunya, i diria bé que t'hi arribessis un moment. I vaig anar, vaig treballar a aquell embalat, i esclar, jo vaig fer allò que se'n diu puja i baixa, no? Tra i sortida. Però vau fer molt de goig, no vosaltres, vull dir el conjunt, no? Vull dir, l'ambient que hi havia en el poble, l'ambient que hi havia en aquell embalat, era una cosa sana, bonica, positiva, de bona gent, que feia una cosa que els feia gràcia, els feia il·lusió, feia entusiasme. I vaig dir, home, i aleshores se'm va ocórrer dir, doncs convidaré... Primer vaig pensar que convidaré la colla que guanyi, però vaig pensar, home, els organitzadors els podem pas deixar a terra, no? I aleshores vaig dir, convidaré la colla que guanyi, i després els organitzadors també, no? I ho vaig fer per què? Doncs mira, perquè em vaig trobar en aquell moment molt ben impressionat, molt ben acompanyat, per dir-ho així, per aquell ambient que hi havia allà. I després la veritat és que a mi m'agrada que de vegades que per una raó o una altra, doncs hi ha gent que ve aquí a la Generalitat, a mi em fa goig que vingueu, sabeu? Us diré per què. Primer, perquè és molt bonic. Suposo que esteu tots d'acord en que això és molt bonic. Mireu, aquest palau va començar a construir l'any 1380. O sigui, fa més de 600 anys. És més vell que els del Roser. És més vell que els del Roser. Que ja és dir, Es va començar a construir el 1380. I es va acabar de construir el 1423, 43 anys més estava. No tot, perquè només va construir fins allà, veieu, fins a aquest claustre que hi ha, doncs la paret que hi ha al final del claustre, el que hi ha al Saló de Sant Jordi, que es diu, es va construir 150 anys més tard. Bé, aleshores es va construir per fer, i és molt bonic, com veieu, realment és un dels edificis de gòtic civil més macos que hi ha, més bonic. Això ja ho puc dir perquè com que no ho hem fet nosaltres, ho puc dir sense cap mena de vergonya. L'únic mèrit que tenim, no jo, sinó totes les generacions de catalans que hi ha hagut d'ençà d'aleshores, és que ho haguem sapigut conservar, això sí. Un país que ha tingut alts i baixos, Catalunya, com aquell que portava el Canti a la Font, que m'han regalat el de Sant Julià, però sempre hem sabut conservar aquest edifici, que és més que un edifici, és un símbol de Catalunya, enteneu? Era un símbol de Catalunya. Per això jo, quan venen polítics de Madrid, que estem discutint sempre que si ens donen prou autonomia, que si no, que segur que ens en donen molta menys de la que necessitem i de que mereixem, quan els porto aquí queden tots parats, sobretot si és a la nit, sabeu? Perquè a la nit passa que això està il·luminat. Bé, normalment no, perquè no podem gastar tanta llum, però quan venen ells ho il·lumino, ben il·luminat. I aleshores queden espaterrats, allò que se'n diu espaterrats, enteneu? I aleshores els dic, i diuen, escolti, això és... I aleshores els dic, mireu, el que passa és que nosaltres no hem demanat l'autonomia i tot el reconeixement de la nostra llengua i de la nostra cultura perquè sí, sinó perquè hi som de fa molts segles, perquè això es va fer el 1380 perquè fos ja, aleshores ja, la seu del govern de la Generalitat. Per tant, això de demanar l'autonomia no ho demanem perquè ara estigui de moda o perquè ens ho digui la Constitució o perquè els partits polítics ho haguem dit, no, ho demanem perquè ve de l'història.
i que feu país, perquè això que feu, això és allò que sempre hem dit, fer país, fa 400 anys. Per tant, moltes gràcies. Valdereu fa menys, però jo us vull dir que, i ho deia abans al senyor alcalde i al vostre director, li deia que una vegada hi ha a Catalunya. Moltes gràcies. No pot fer res amb això, no pot fer res. Bueno. Sí. Som una colla de Girona. No, ja hi som. Una colla de... Oh, senyor Pujol. Moltes gràcies. Quedar ple? Molt bé, 120. Ja ho ha presentat i està bé. Ja està bé. Està bé. És molt important. Bueno, jo els deixaré. Ah, sí. Una foto vaig encara. Ja n'hi va haver un dia d'aquí. Podríeu ficar el programa que una hora. Bueno. El barri gòtic. Estava presos de peus de l'aigua.